Sabies que les barques de fusta sempre s'han de calafatar, perquè si no, com és natural, ens entraria l'aigua de dins i s'anirien en el fons. Bien, això ha de dur entre taula i taula un cordó d'estopa, normalment d'estopa de cànyem, que se posa premsat perquè tapi, taponi l'abertura que hi ha entre taula i taula. Després d'això se li posa una massilla d'oli, normalment perquè sigui flexible i no se rompiga, que tapa l'estopa, perquè no se podrisca en el contacte amb l'aigua. I ja damunt d'això, un temps se li posava el quitrà, però bueno, després d'això ja se li posa la pintura que cobreix tota la madera i tota la taula per que pugui surar i mantenir-se flotabilitat, perquè si no seria un desastre i se n'aniria a fons.